Aire Europa patrocina els esports. Molt bon vespre. El Real Mallorca encara continua de vacances. Dilluns, dimarts i dimecres. Però demà dijous tornen els entrenaments perquè diumenge a les 12 del migdia tenen un partit. Com tenim en castellà, una pachanga entre el Real Mallorca i el Majadahonda, per veure qui és el campió de la segona divisió B del futbol espanyol. L'equip mallorquinista entrenarà, però ja només pensen en les vacances, perquè dilluns i dimarts la plantilla se'n van tots junts de viatge a celebrar aquest ascens. I després, dimecres, tornaran a entrenar de la propera setmana per preparar el partit de tornada i després todos de vacaciones. Amb una paraula, que el Real Mallorca prepara un partit que ningú vol disputar, però això és el que hi ha per part de la Federació Espanyola de Futbol. Continuen els rumors, els comentaris damunt el tema de Vicente Moreno. Vicente Moreno, ja saben vostès que s'està parlant, ho van adelantar ahir Mallorca Esports, ho van adelantar fa també un mes Mallorca Esports, que el volia el Màlaga, i el Deportivo de la Coruña. Però Vicente Moreno li quedava un any de contracte i un altre opcional. Però hi havia una clàusula que posava que si el Real Mallorca pujava de segona divisió B a segona A, automàticament renovava per un altre any. És a dir, que Vicente Moreno té contracte per dues temporades en l'equip mallorquinista. Però saben vostès que els contractes en el món del futbol no existen. I si li donen més dobbes, ja veuran vostès com s'anirà de l'equip mallorquí. Hi ha un altre tema que vull comentar, és el que fa referència a Brandon. Brandon, jugador de Mallorca, que va firmar per l'equip de Reims francès, ha disputat 11 partits, ha marcat un gol, el seu equip francès ha quedat cinquè, és a dir, que participarà a la European League, i han d'esmentar que Brandon té una cosa molt clara i és que no vendrà a l'equip mallorquinista. Ell vol jugar competicions europees amb l'equip francès o s'ha traspassat a un altre equip de la primera divisió. És a dir, que podem adelantar que Brandon no vendrà aquesta temporada en el Real Mallorca. Dit això, anem ara a parlar del futbol sala. El Palma Futsal, clar, ja està preparant, estan fent una feinada, preparen el que ha de ser la propera temporada. Això mostra que la propera temporada té un objectiu i és aconseguir 3.000 abonats. Això és la xifra, 3.000 abonats vol tenir el Palma Futsal, quasi ompliran el Palau Municipal d'Esports. I comença la tasca, comença la feina de les noves contratacions. Per exemple, Hansa és la nova incorporació que ha fet el Palma Futsal i diuen que és un gran jugador. I si no, escolti el que deia Tirado, que el fitxatge de Hansa és un fitxatge de gran nivell per a l'equip. Es un jugador diferente, es un jugador que yo creo que es reconocido en toda España y a nivel mundial de fútbol sala por sus características, porque cada vez creo que los jugadores con esta filosofía de trabajo que tiene Hansa, ¿no? Son diferentes, ¿no? Yo siempre lo digo que son jugadores que ya están en peligro de extinción, ¿no? Jugadores con un compromiso alto, sobre todo para ayudar al equipo, con liderazgo, luego un nivel de competitividad pues seguramente fuera de lo normal, de lo que estamos habituados. I el president del Palma Futsal, Miquel Jaume, ha comentat aquests dies que la incorporació d'aquest jugador farà una aportació molt important a l'equip. És un jugador que llevábamos años siguiéndolo y que tiene una trayectoria muy importante en la Liga Nacional de Fútbol Sala, porque desde muy joven ya jugó en Primera División, que tiene experiencia, que tiene escuela y que tiene unas características que a nosotros creemos que nos van a ir muy bien, y es que es un jugador muy regular, muy aguerrido, con carácter, con personalidad, y que yo creo que todo esto y esta experiencia ya acumulado estos años de casi 9 años de jugar en primera. I el jugador també ha declarat a la seva arribada a Palma que arriba a un dels millors clubs del món de futbol sala. Creo que era el momento tanto deportivamente como personalmente de pegar ese paso. Creía que era el momento sobre todo de intentar aspirar a otro tipo de cosas.
pienso que este club ha crecido muchísimo, como he dicho anteriormente, y puede aspirar a todo. Al final, los jugadores que han venido viniendo y con el entrenador y todo lo que forma esto es creo que forma uno de los mejores clubes, ya no solo de la Liga, sino de todo el mundo, porque bueno, los socios, toda la repercusión social que está teniendo, pues hace que llame la atención a los jugadores a nivel social y sobre todo deportivamente. Pues bon fitxatge, bona incorporació. I ara els aficionats en el futbol sala tindran l'oportunitat de veure com juga, com és Hamza, com juga, com toca la pilota. Aquest és el vídeo que ens presentem. I've broken all my rules that I made for you. I made some boundaries that I cannot respect. And when you show your face the way you always do, then these four walls around me I cannot protect. Yeah, it's hard, the time it took to not need me anymore. Life moves by, but I'm still holding on, no. It gets better when you look at the time, but it's something I hold for the rest of my life. And just another regret, just another upset. After such a heartbreak, you're just another mistake. Still I think about all that we've done. Can you take me back to when we were young? Aquest és el nou jugador del Palma Futsal, Hamza, que veurem a la pista del Palau Municipal d'Esports. Disfrutarem i veurem si arriben els seus gols per aquests milers d'aficionats que té el Palma Futsal a la nostra ciutat i a la nostra illa. I ara anem al tennis. Roland Garros no ha plogut, raro, perquè a París, per aquestes dades, sempre hi ha pluja. I ja saben vostès que avui jugava Jaume Munà. El mallorquí Jaume Munà jugava contra un dels millors tenistes del món, i és Djokovic. Doncs pues mirin, Jaume Munà li ha fet molt a prop a Djokovic. En el primer set ha guanyat Djokovic per 7-6, és a dir, que ha anat en tie break. I després, el segon set, 6-4 per Djokovic, i el tercer també 6-4 per Djokovic. És a dir, però Jaume Munà li ha donat molta canya, com deia un bon mallorquí, i el partit ha durat 2 hores i 18 minuts. Han d'esmentar que demà juga Rafa Nadal davant l'argentí Guido Pella. Aquest és el partit del tenista mallorquí Rafa Nadal. Enhorabona, Jaume Munà, per aquest Roland Garros que ha fet i ha perdut davant un dels millors tenistes del món. I això és tot. Ja saben vostès, aquesta informació més ampliada en el diari digital Mallorca Esports. Gràcies per la seva atenció. Adéu-siau i bona nit. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta.